Les dades de l'EPA del segon trimestre que coneixem avui reflexen la situació de crisi econòmica, social i laboral que patim al nostre país com a conseqüència de la crisi sanitària provocada pel Covid-19 i demostren la facilitat que té el nostre mercat de treball per destruir ocupació com a conseqüència d'un model de mercat de treball basat en la temporalitat i en la precarietat. L'excessiva dependència que té la nostra economia en el sector serveis i en concret en el sector del turisme fa que l'impacte d'aquesta crisi sigui superior al nostre país que a la resta de països de la Unió Europea i evidencia una qüestió que des del nostre sindicat venim reivindicant des de fa anys, que és la necessitat d'un canvi de model productiu. Catalunya ha sigut la comunitat autònoma on més ha augmentat l'atur, concretament en 61.300 persones, situant a 472.900 persones en situació d'atur en l'actualitat, de les quals 300.000 persones a dia d'avui no estan cobrant una prestació d'atur i per tant es troben en una situació de vulnerabilitat. S'han destruït 223.700 llocs de treball, 180.000 al sector serveis, 22.000 al sector de la construcció i 21.700 al sector de la indústria. En l'actualitat tenim més de 112.000 famílies que no estan cobrant cap tipus de prestació. Davant d'aquesta situació calen mesures urgents, cal abordar la situació de vulnerabilitat de milers de persones que estan patint aquesta situació de crisi i per tant s'ha d'incrementar la protecció, s'han d'incrementar els ERTOs per garantir l'ocupació de totes aquelles persones que en l'actualitat estan en aquesta situació i cal una reactivació econòmica centrada en les persones, una reactivació econòmica amb protecció social que no deixi ningú enrere.